Gràcies, gràcies. Moltes gràcies. Ah, oh, m'encanta això dels hiperlideratges. Bona nit, això s'està passant, és un quart de nou i un minut, som en directe. Queden poc més de 24 hores de marge perquè la coalició d'esquerres Sumar, que és el nou artefacte de Yolanda Díaz, tanqui la seva candidatura a les eleccions generals. Ja s'han unit a aquesta plataforma fins a 13 partits, entre els quals hi ha els comuns, el partit de l'Ada Colau, Mas Madrid, Compromís... Una cosa estranya que es diu Proyecto Drago, que és un partit de veritat de les Canàries, però jo pensava que era una pel·lícula de Bruce Lee, però no, és un partit polític del projecte Sumar. I clar, però clar, falta un nom important en aquesta llista d'esquerres, i és el que està costant més d'aconseguir, que és Podem o Podemos. Els de Podemos estan dubtant entre integrar-se a la coalició Sumar o anar a l'Inter de Miami, saps? Estan entre aquestes dues posicions. Les negociacions entre els partits són complexes i els mitjans n'estan fent anàlisis extremadament detallades. ¿Cómo están las negociaciones ahora mismo? Podemos, Sumar. Ahora mismo, Antonio, a esta hora, las negociaciones entre Podemos y Sumar están mal. Hubo pequeños avances ayer por la tarde, por la noche ayer. Parece que la cosa se complicó y a esta hora la negociación entre Podemos y Sumar va mal. Vale, ¿eh? Es nivel... habéis hecho la ESO todos, ¿eh? ¿Eh? Ahora estoy cerca, ahora estoy lejos. Va mal. Va mal. Ho ha dit molt clar aquest senyor. Jo no sé vosaltres, però amb aquest nivell tan elevat de periodisme d'investigació em costa seguir-ho. Eh? Ara en Ferreres només li ha faltat treure el malrotllòmetro. Periodismo, saps? Per comentar la jugada. Més optimista s'ha mostrat el nou portaveu de campanya de Yolanda Díaz, és el català Ernest Urtasun. És un molt bon fitxatge perquè podrà competir amb Sánchez pel vot guapo. Urtasun ha parlat així de les negociacions. Yo creo que las cosas avanzan, van bien, es un puzzle, como ustedes bien saben que es complejo, porque hay muchos actores, pero las conversaciones avanzan. A veure, estem parlant de 15 partits. La definició d'un puzzle de 15 peces no és complex, és més aviat per nens de 0 a 3 anys. Potser el problema no és la dificultat, sinó la imatge que ha de configurar aquest puzzle i quina és la persona que posa les peces, que en aquest cas són la mateixa persona. Un dels motius principals pels quals la negociació està encallada són les acusacions creuades que s'han fet als diferents partits. Anar plegats amb Sumar és la voluntat de Pablo Iglesias, però apunta que ni Comuns a Catalunya, ni Compromís a València, ni Més País a Madrid volen la formació Lila a les seves llistes. Tant Comuns com Compromís, però, s'han afanyat a desmentir-ho. Segons fonts dels Comuns, la direcció estatal de Podem també estaria negociant amb Esquerra Republicana. Doncs Esquerra Republicana ha desmentit aquesta informació. Per què els republicans voldrien acostar-se a un partit en hores baixes com Podem? En Gabriel Rufián, no cal dir, hi està en contra. Ha declarat, jo per perdre vots no necessito ningú. En qui sí que farà coalició Esquerra, però en el Senat, és amb Bildu, el partit d'Arnaldo Otegi. El símbol d'aquesta coalició catalana i basca serà... pues, un xuletón i una botifarra, eh? Es pot dir la xuletarra. Ui, no, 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 no. No, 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 no. Mala idea, mala idea. Mala idea. Mala idea. Ja buscarem un altre nom. El nom oficial d'aquesta coalició serà Esquerres per la Independència, que traduït al castellà és El Eje del Mal. El PP està contentíssim. Diuen que si s'asseuen junts al Senat serà més fàcil detenir-los quan arribi el moment. És molt pràctic. Tornant a les negociacions entre Podemos i Sumar, sembla que el problema principal passa per alguns noms propis.
ese parece ser el principal escollo, quién irá en esas listas y el lugar que ocuparía. En los últimos días hemos escuchado a voces dentro de Unidas Podemos hablar de vetos de algunas formaciones a Podemos y también de vetos a algunos nombres. Entre ellos estaría Jone Belarra, Irene Montero y también Pablo Echenique. Doncs no són tres noms qualsevol, eh? Echenique és el portaveu del Congrés, la Jone Belarra, la ministra de Drets Socials, i Irene Montero, la ministra d'Igualtat, que després de la llei fallida del només sí és sí, diríem que la seva reputació... Va man. Sí, exacte. Gràcies, gràcies. Sí. I a sobre, ahir el Suprem va confirmar que la llei del sí és sí i totes les rebaixes de pena que, de forma insospitada, ha provocat, doncs són correctes i ajustades a llei. Per tant, és una bona notícia, en certa manera, per Yolanda Díaz, que ara només falta que faci coalició per sumar amb el Consell General del Poder Judicial. I així ja tindríem el puzzle sencer. A Podemos mateix, algunes delegacions territorials estan pressionant perquè Podemos s'integri a sumar. I la direcció del partit els farem una consulta, amb una pregunta molt senzilla, que és... ¿Aceptas que el Consejo de Coordinación de Podemos, siguiendo el criterio de unidad que marcó el Consejo Ciudadano Estatal, negocie con Sumar y, en su caso, acuerde una alianza electoral entre Podemos y Sumar? Si arriba una pregunta això a la selectivitat, nens, cateja a tothom. Jo perquè feu, perquè ho entengueu, fent un resum, la pregunta es podria resumir com: ¿Podemos hacer lo que nos dé la gana sin preguntar? Assemblearisme, sí, però dins d'un ordre, com es deia abans. La militància de Podemos té fins demà a les 10 del matí per contestar aquesta pregunta. Per tant, avui, que és la vigília en què s'acaba el termini, encara no sabrem si Yolanda Díaz aconseguirà integrar Podemos. De moment, l'únic que ha aconseguit sumar és apujar el nivell dels tertulians. Todo lo que no sea sumar fuerzas de izquierda puede ser restar. Sumar es importante. Y la pregunta es, ¿para qué no se sumaba antes? Y la pregunta que vaig jo es, ¿para qué es va restar? Que más que sumar, restan o dividen. Está bien. I estem només a la precampanya, eh? La cosa pot anar pitjor, eh? Veuràs tertulians dient, sumar només ha aconseguit fer l'arrel quadrada de pi dels votants d'esquerra. És el teorema de Pitàgores marxista. Veurem com es presenta l'esquerra a les eleccions. Si suma, resta, divideix, i si després de tots aquests càlculs a Pedro Sánchez li surten els números. Això és el que està passant. Moltes gràcies. Vols trobar algun sentit a llevar-te cada matí? Vine de Pública l'està passant. Aquí no el trobaràs, però faràs un riures. Envia'ns un WhatsApp o, si prefereixes, un correu. Ai! Bé! Avui tornem a tenir entrevista improvisada a un dels favorits d'aquest programa, amb la Judit Martín. Benvinguda, Judit. Hola. Ajuda'm a agafar això. Per favor. A veure, avui la Judit té quatre possibles reptes interpretatius, que és encarnar un d'aquests personatges rellevants, Joana d'Arc. Patrona de França, us sona, Joana d'Arc, no? Pobreta, la van matar a la foguera. Bueno, terrible. Pablo Picasso, pintor cubista, l'autor de la Guernica, un marit excel·lent. No, diuen? Sí, sí. Aitana Bonmatí, És la cosina d'en Joan Bonanit, i la jugadora més ben valorada d'aquesta Champions amb el Barça. Antoni Gaudí. Antoni Gaudí, l'arquitecte nacional de Catalunya, el responsable de la Sagrada Família, de la part original de la Sagrada Família. La resta ja, jo no sé si s'ho atribuiria. Anem a provar-ho, Judit? Sí. Vols que faci trampa avui o no? No. Alguna preferència? L'Aitana. Sou molt futboleros, veig. Oh! Aitana Bonmatí!
Fixa't tu... L'atzar, eh? L'atzar com és. Bueno, Aitana, bon matí. Ja t'estàs mirant tots els vídeos de tots els partits del futbol femení. Hombre, perquè no t'has de ficar només en el personatge, has de saber com juga. Exactament. I el reglament del futbol. Friso per... Vinga, la Judit té uns pocs minuts per preparar-se. Afortunadament té talent, no en necessita gaires de minuts, però els aprofitarem per conèixer què més està passant amb l'Òscar Andreu. Bona nit! Gràcies. Gràcies, ho sé. Abans de res, bona nit a tothom. Molta gent m'ha preguntat per aquesta notícia. Atenció, cancel·lats els concerts d'avui del primer Sound per la borrasca Òscar a Madrid. Ets tu o no? No, aquest Òscar vull dir que no sóc jo. Que m'hagués agradat arruïnar la festa als hipsters madrilenys i tal, amb camises de flamencs? Bueno, rotundament sí. Però jo no sóc la borrasca Òscar. A més, si us fixeu bé en aquest cel, la forma dels núvols, queda bastant clar que l'Òscar que hi ha darrere és aquest Òscar. Aquí el tenim, d'acord? És un altre. No sé si us sona. Molt bé, molt maco. Aclarit això, anem al tema del dia. Messi. Oh, molt bé. Ho esteu fent molt bé com a públic. Messi finalment no tornarà al Barça. Un argentí que no vol venir a Barcelona. No ha passat mai. I és mala sort, perquè és l'únic argentí discret que no fot la xapa, eh? I aquest és el que no vol tornar. No passa res. Messi ha fitxat per l'Inter de Miami, l'equip de la Lliga Nord-Americana, també coneguda com la MLS. Que són les sigles de Malasua, d'acord? Sí. No els interessa gaire el futbol. No, són de béisbol o de bàsquet. Sí, no li diuen ni futbol, li diuen soca. Soca. Què vol dir? Soca, que hi ha molts jugadors futbolistes que també els hi pots dir soca. Soca. Sí. Bueno, en fi. Però és que no és només això, eh? És que l'Inter de Miami ha estat el cué de la Lliga. Sí, senyor. Ara ja no ho serà, perquè hi haurà en Messi, però fins ara ho era. Messi no jugava en un equip tan dolent des del Barça de Koeman, quan l'entrenava. Sí. Com que aquests dies ens sentirem molt a parlar de Miami, val la pena conèixer Miami. Miami és una de les ciutats més importants dels Estats Units. És la capital de l'estat de... una de les ciutats més importants de l'estat de Florida. És una mica també... si els Estats Units... La capital és Orlando. Exacte. No confondre amb els pots de tomàquet. Hi ha gent que ho confon encara. Miami és una ciutat important, però no és la capital. És com... En fi. Sí. És que no vull donar moltes dades perquè no vull deixar ningú enrere, especialment aquest públic d'avui. Gràcies. Si els Estats Units fossin un arma de foc, Florida seria l'empunyadura d'aquesta arma amb el gallet aquí directament. Així. Com si disparessis... Sí, dispara... Tot això és un pistolot. Dispara... Sí. S'ha entès, no? Miami rep el nom dels Miamis, que eren una tribu de nadius americans que vivien a la zona, i com a mostra de respecte els van exterminar, els van robar el nom i van construir gratacels i street clubs sobre les seves tombes. És la seva cultura i s'ha de respectar. Miami destaca, entre altres coses, pel seu clima. La seva temperatura mitjana és de 25 graus, aquí ho tenen. Sí. Cel serè? Cel serè i 25 graus tota l'estona. I en tota la història només hi ha nevat una vegada. El lloc ideal per fer uns Jocs d'hivern, Miami, segons la Generalitat, esclar. Segur que ja preparen la candidatura Jocs d'hivern Barcelona-Miami-Sàhara 2034. Benvinguda. A Miami... De neu no en falta, però a Miami... Sí, però és un altre tipus de neu. No pots esquiar perquè vas apretant molt fort la mà. No puc esquiar! D'acord? O sigui, no ho recomanem des d'aquí. Sí a l'esport, no a la farlopa. Sigui com sigui, una campanya molt de... Ho he portat 5 minuts amb eufemismes i tu al final... Bueno... A Miami hi viuen un munt de famosos VIPs, com Julio Iglesias, Sylvester Stallone, Cindy Crawford, Gloria Estefan o Jackie Chan. Messi no ha anat a viure a Miami, ha anat a viure als anys 90. No es cierto, aterricé los 90.
Tot i ser als Estats Units, a Miami l'idioma més parlat és l'espanyol. En això és igual que Barcelona. Miami també s'assembla a Barcelona, en què hi ha un fauna salvatge a la ciutat, pel carrer, però allà, en comptes de senglars, hi ha caimans. Aquí el tenim. Caimans urbans, per dir-ho així. Sí. Bueno, descontrolados, diu el titular. Descontrolados, sí, són caimans que troben pel carrer i si portes un rellotge de 80.000 euros, el vull per mi, eh? Sí. El vull per mi. Bueno, ojo, al Raval farien feina. I amb els caimans, penseu que no val a dir allò de, que diuen amb els senglars, de tranquil, si són ells els que et veuen com una amenaça. Sí. No, els caimans no et veuen com una amenaça, els caimans et veuen com un pastís de carn. Et veuen com 80 quilos de bacon. Sí. Menjar ara. I ho diuen en català. Sí, sí, sí. Però en Messi no tindrà por d'un caimant, després d'haver-se enfrontat a Sergio Ramos o Casemiro. No ho sé. No ho sabrem, ara ho sabrem. Això seria una mica Miami, així, sí, una mica per sobre. El pas intermig entre la fama i el geriàtric. Sumar, això sí, sí que és sumar, eh? Sí. Seria el senat dels famosos, Miami. Ajuntament de Barcelona, de Florida, Miami. Ja s'ha entès, prou metàfores. Val, d'acord, moltes gràcies. Gràcies, Òscar. Fins aquí, Miami, nostre. Bé, Bueno, nervis. Nervis, com sempre que rebem a un campió o una campiona. Eh? I en aquest cas és una campioníssima, recentment guanyadora de la Champions, designada millor jugadora de la Champions d'enguany, sí, amb el Barça. Sí. Saps de qui parlo, no? Sí. Va sentar... Espavila, nen. Ho sé. Només dius monosíl·labs. Bueno, perquè t'estic donant el teu espai perquè juguis. Va, presenta-la tu, doncs. Senyores i senyors, Aitana, bon matí! Que es doni aquesta tècnica individual. Molt bé. Compte. D'esperó. No caiguis. D'esperó. Això ja... Molt bé. Passa. Passa. A on? Molt bé. Quina tècnica, senyors. Quina tècnica. Seu, sisplau, Aitana. Aitana, gairebé per aclamació popular ets avui aquí. Sí. Què et passa? Que vens directament des de la final de la Champions? Sí. Des de la rua. Edimburg? No. Eindhoven. Eindhoven. Cervela, Grove, Cistorra. Cistorra. I Picansburg. Passant per Frankfurt. I la rua, i després la celebració a la plaça Sant Jaume. Molt maco. Molt maco, però la pobra Aitana es va quedar sense veu. Sí. Sí, vas quedar superafònica. Sí, no. Perquè havies cridat molt. Moltíssim. Llavors, encara no he recuperat la veu. Mira com s'adapta, la tia. Molt bé. Has vist com ets? Sí, integrant. Molt bé. Però per què? Que ets molt cridanera en el camp. No, perquè... S'ha de cridar molt bé. Salva! Passa! Passa! No sé si està cridant tota l'estona. Clar. No sé si és un problema. Sí. Sempre hi ha un jugador, no trobes, Òscar? Un jugador o jugadora al camp que va dient als altres el que ha de fer, no? Sí, què passa? Sí. Aquí, què? No me dius això. Jo no sé si demà. Dient coses òbvies com estamos aquí. Se'ls ha de recordar... Estamos aquí! Sí. És veritat. Estamos aquí, què vol dir? Va, defensant! Vinga, va, ataquem! Sí. Ataquem! Va, hòstia! I els altres fan cas. Sí. Veus, 10 persones adultes, sí, dient-los, correu tots cap allà, sí, llavors, ara, correu tots cap aquí. Sí. No, fa, i obeixen. Sí. Sense sentit. A mi m'agrada donar-ho sense sentit. Sí. Mariona! Jessi! Mapi! Jessi, corrent de... Mapi, corrent de pallà! I la faig córrer sense que em fotis sentit. Clar. Però això,
¡Ya la tonta escapa a la dreta! ¡Y sí. Escapa a la dreta! Sí. Pero como yo, soy una que Manu, em foten gas i això és un caos. És un caos, però clar, també és un caos pel rival. Sí, I funciona. Sí, ja ho veig. ¡Los Champions! Ai, Aitana, Aitana. Que, i escolta, hi ha tan bon ambient com sembla dins del vestidor? Perquè realment se'ls veu fent molta pinya i tal. Som família, ens surt superbé, vivim tots junts, tots ajuntats. Això tampoc cal, no? Vivim en un pis de 60 metres quadrats, tots ajuntats. Un pis patera. Un pis patera. Sí, perquè amb matalassos al terra... És igual, ja portem matalassos de tardes de Comfort, i allà tots el bon rotllo. Podríem estar vivint en casoplones? Sí. Preferim viure... Per què? Perquè ens... Estimem molt, us estimeu molt. La família. Sí, sou una família, però sou una família desestructurada, perquè els homes cobren 30 cops més que vosaltres. Sí. Com? No ho sabies? Et pensaves que cobràveu el mateix? No viuen tots junts en un pis de 60 metres quadrats. No, 60 metres quadrats és l'habitació del gos. On viu el gos d'en Jordi Alba, per exemple. Sí, exacte. El de Messi té un codi postal per ell sol. Vull dir que... Em sap greu comunicar-te això. Però cobra més de... O sigui... Fora bromes, ara, no? Sí, ara en sèrio. Ara en sèrio. A veure, un moment. És que vosaltres no sabeu què cobro jo. No, el portal de transparència. Home, a veure, jo cobro 30 euros al partit. Al partit? Brut. Va, pes. Clar, tio, però tu compta. Quants partits fem a l'any? Compta. No, compta. 30, ai, que poquit. No, compta. Poses 60 partits. 6 per 3? 3 per 6, 18. 1.800 paus? Pam, eh? Trinco, trinco. Què, com és que... De gel, m'he quedat de pasta de miniato. I les botes que us deuen regalar, no? No, aquesta l'he comprat al Decathlon. No es poden dir marques, no? No es poden dir marques, no. I l'equipació? No, jo li pinto aquí la marca. Ja. Perquè no sembli... Però són marca blanca. Són marca blanca. Són quechua. O a vegades al Lidl, en el bazar del Lidl... No cal... Ja venen unes... Que, ojo, eh? Recomano, perquè, ojo, tu després d'això les tuneges, li poses allà, fas veure que sí, són Adidas, però són del Lidl. Sí. A l'Aldi encara no en venen. A l'Aldi no en venen. Això és un problema de gènere. La bretxa de gènere passa per l'Aldi, veig. Sí, de gènere i de número. Tremendo, tremendo. De número de peu. Bueno, parles de les teves companyes. Per exemple... Què me'n dius d'aquesta? D'aquesta que... Ah, tu. La Maite? Mapi, sí, exacte. Mapi León, sí, sí. Ah, Mapi. La Mapi. Hòstia, que canvia, està... T'ha canviat. La Mapi, bueno, la tia que sempre va... No, mira, ja la veus. Sí, sí, sí. A tope. Sempre... A tope, no? Molt observadora, molt bé. El balcó va demostrar que no només li agrada el futbol, també li agrada passar-s'ho bé. Ah, sí, sí, el dia de la celebració era la que anava més contenta de tot, i la que anava més... Contenta, sí, sí, ja ho has dit. No, vull dir, més expansiva. Més expansiva. Per dir-ho així. Sí, és aquesta. Tu, Alèxia, ets festera, tu t'agrada... M'has dit Alèxia? No. Perdona, he dit Alèxia. Perdona? No. Perdona. He dit Alèxia, és veritat. Sí, perquè ara tenia preparada una foto de l'Alèxia Putellas. Però no, no sé què et dius, Aitana. Ets festera, tu? No. I l'Aitana, perdó, l'Alèxia? Aquesta és l'Alèxia Putellas. Aquesta sí. Bueno, ella es diu Alèxia Spotify. No, Putellas, Putellas. Ah, vale, bueno. Ella patrocina una altra marca. Ella és molt d'assenyalar. Sí? Ah, sí, sí. Sí! Això no t'agrada. No! No, perquè, saps? Vull dir, és molt bona tia, eh? O sigui, a veure, me l'estimo molt, Alexia, tu saps que... Zero retrets. T'estimo molt, però...
li agrada molt assenyalar. Sí. És a dir, escolta, estàs en restaurant, no estàs nedant, i de cop, no, perquè aquell paio, hòstia, tia, no assenyalis. Clar. No assenyalis. Allò, o si un arriba tard a l'entrenament... Sí. Arriba tard, sí. La primera. Hòstia, tia. Clar, clar. Poquito, no, de... no assenyalis, Alexia, no assenyalis. No assenyalis. No molt bé, molt bé. Qui s'ha tirat un pet? Aquell, aquell senyor. Sí, sí, mira, mira, és que és, el gest és inequívoc, eh? Sí, sí. Sense dubte. Bueno, Aitana, és un plaer que ens hagis acompanyat avui. Felicitats pels teus èxits i pels èxits de la Barça de femení. Anem a connectar amb els serveis informatius de TV3. Així sabrem l'última hora, també, dels esports, si és que hi ha última hora, o, si no, de la informació general. Toni, quan vulguis, endavant. Bona nit. Començarem parlant de política, perquè tenir unes vacances contractades abans del 29 de maig eximirà de ser en una mesa el dia de les eleccions. Això ho ha decidit avui la Junta Electoral Central, que també ha establert que serà obligatori presentar el DNI si es vota per correu. Encara una altra cosa sobre les eleccions. Demà acaba el termini per presentar les coalicions pel 23 de juliol i ja sabem que Esquerra es presentarà amb EH Bildu al Senat. Per tant, es descarta cap aliança amb Junts en l'eix independentista per al Senat. Mentrestant, que Unides Podem està consultant a aquesta hora a la militància si volen anar plegats amb la plataforma Sumar de Yolanda Díaz. Demà al matí sabrem el què, perquè demà s'acaba el termini per presentar coalicions electorals. Com apura la gent a l'últim minut, eh? De veritat, eh? És una negociació, i per tant, apurar forma part de la negociació. Sí, si voleu, us ho explico. O per apurar la final de la Champions amb aquestes noies, que la primera part vam estar tots pensits, sí, i a la segona ho van aixecar. Exacte. Enhorabona. Però què us passava la primera part, que estava com empanades, Aitana, que us van fotre 0-2? No, una estratègia. Una estratègia... Ah! Jo deia, no, ara, fem veure com que no vam nosaltres, això, com que... I després, segona part, que pues, jo deia, tu, Alessia, cap aquí, tu, tot es corre, i pum, pim, pam, es despisten, gol. Gol, ja està. Sí, el futbol, en el fons, no és tan complicat. No. És despistar-se i gol. Aquesta és l'estratègia, eh? L'estratègia del camp. Gràcies, Toni. Fins a les 9 al Telenotícies. Adéu. Gràcies també a Aitana Bonmatí. Aitana! Anem a publicitat, tornem de seguida amb en Magí García. Gràcies. Gràcies, amics. Benvinguts de nou. Tornem a ser aquí, està passant. Falten 8 minuts per arribar a les 9. És moment de saber què està passant a les xarxes socials. En Magí ens ho explica. Sí. Gràcies. Comencem avui amb un tuit de servei a l'espectador. Jo em dec al final a la gent. Jo em dec a la gent. Sí, sí. Molt bé. Dimarts vau compartir un vídeo de la secció del Jair i un usuari que es diu Biel M barra baixa molts números seguits, va fer aquesta observació. Va dir, algun català encara dubta dels titelles portaveus del culte a Satanàs Lucifer i el procés per trinxar-nos i sacrificar-nos com a poble? Carai. És greu perquè ha sonat un... Sí. Jo fins que no ha sonat no sabia si era greu. Sí. Ens està acusant de satànics. Exacte. Però quan diu que està trinxant el nostre poble, vol dir Catalunya? O és el poble de Déu, diguem-ne? Sí. Funciona de les dues bandes, en veritat. Perquè Catalunya... És el poble escollit. No, el poble escollit no és. No pot escollir-se ni ell mateix, no? Exacte. Poble mal escollit. Mal escollit. En qualsevol cas, es està dient satanistes, es està dient satànics. Perquè el Jair, resum d'anteriors episodis, el Jair va parlar de la Bíblia... Vaja. I la va comparar amb una pel·lícula porno. Bona. Arrel de que a Utah... Sí. Un senyor va dir, escolti, si volen prohibir el porno, la Bíblia també té episodis bastant pornogràfics, i un jutge ha dit, doncs sí, les filles de Lot es van fer el Lot amb el seu pare a dins d'una cova. Sí, a dins d'una cova, etcètera. Doncs em sembla, he de dir que em sembla molt mal gust que compareu la Bíblia amb el porno, perquè imagineu que ho veu algun nen i es fa escolanet. Un desastre. Jo no sóc ningú per jutjar-vos, això és feina de Déu Nostre Senyor, però sí que, per respecte a aquest espectador, tinc l'obligació de preguntar-me, és l'està passant un programa satanista i, per tant, Toni Soler, un malvat emissari de Lucifer a la Terra? Comprovem-ho. Pregunta pertinent, no? Anem a fer una comparativa objectiva? Periodisme. Periodisme? Sí.
entre Satanàs i l'està passant, d'acord? Aviam quantes coses tenim en comú. Primera característica de Satanàs, sí. Va contra la llei cristiana. Sí? No? Satanàs va contra la llei cristiana. Sí. Bueno, i anava tant que Déu el va fotre fora del cel i el va enviar a l'infern, on és el seu propi jefe. Clar. Sí, que el va castigar a ser autònom. Que sí, és més, sí, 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 sí. Pitjor que pots fer. Estàs dient que Satanàs és autònom? Satanàs és autònom. I en canvi... Els IVAs trimestrals és el seu infern. Però llavors estàs dient que Déu és empresari. Home, com a empresa no ha anat malament, eh? Ha fet bastanta pasta. Sí, sí, sí. I l'està passant. Va contra la llei cristiana, veiem-ho. Abogados cristianos sí. Recoge firmas para prohibir el programa sí, de esta persona. Va contra la llei cristiana. Rotundament sí. És curiós perquè sempre surten a denunciar els abogados cristianos, però no denuncia mai l'advocat del diable. I mira que és el que té nom, eh? Sí. L'advocat del diable és superfamós. Però no hi és mai, sempre ha de sortir un tertulià sí. A substituir-lo dient, si em permeteu fer d'advocat del diable. Sí. És veritat, és veritat. En qualsevol cas, marquem que sí, primer punt en comú, demostra que l'està passant, és al servei de Satanàs. Mm-hmm. Segon punt de la comparativa, t'ofereix poma per temptar-te? Això ho fa Satanàs. Satanàs ho fa, va temptar Adam i Eva amb una poma, que quina temptació de merda, si ho penses. Sí, però va temptar Eva. Sí. Va temptar Eva i després Eva va temptar Adam. Sí. És un retruc, és com un snooker ara, de temptacions. Però no? Que era Adam. Era... A mi una poma, sí, pendent, jo li dic, mira, Eva, xata. Ja, el dia que em portis coca de llardons, exacte, per exemple, pues, és que a mi em ve Satanàs i em diu, vols una poma? Vols una poma? Sí. Però si tinc el congelador ple de gelats de Contessa, què m'estàs dient? Exactament. Una poma de merda, sí. No? En fi. Aquí no oferim pomes. El nostre públic oferim copes de cava, sí. Ametlles, llaminadures... Sí. Bueno, espera't. Però ja us oferirem pomes, ja. Espera't. Tots recordareu que vam passar una pandèmia, de la qual em van aprendre coses que ens han fet millors persones, com rentar-nos molt bé les mans. Uh-huh. L'està passant es va emetre durant la pandèmia, sí. Perquè algú va considerar que això era un servei essencial, per algun motiu. I el gravàvem cadascú des de casa seva, el programa. He estat mirant programes de la pandèmia i mireu què hi he trobat. Atenció. Hem d'explicar que aquesta setmana al Parlament es debatrà... Què hi ha al darrere? Oh. Què hi ha? Tres pomes, eh? Tres pomes, i ara que m'hi fixo bé, a la samarreta i a la Blancaneus amb una poma. Amb la poma que va mossegar. Satanàs! Ets més satànic que Satanàs. Sí, sí. Per tant, coincideix dues semblances que ja demostra que som un programa satànic. Sí. A mi, ho trobo agafat amb pinces, no em convenç. Bueno, val. Última comparativa. És justament el que diria el dimoni, eh? Exacte. A mi exacte. No em convenç. Però amb un altre idioma. Sí. Jo tinc dos, que em ratis molt. Amarameu, al revés. Em ratis TV3. Dimoni... Dimoni sordmut, de cop i volta és un dimoni, no? TV3 ho ha dit. 3BT, hauria de dir. 3BT. 3BT! 3BT! 3BT? Què? 3BT! Perdó, no, o sigui, no caure a la trampa del dimoni perquè no l'entens. Què? Què? No, si no... Vocalitza. No, vocalitza al revés. Sí. No. En fi, perdoneu, eh? Va, no esteu convençuts, no esteu convençuts. Última comparativa. Satanàs, sabeu que té molts noms? Sí. No? Lucifer, Baphomet, Florentino Pérez... No, en sèrio, té molts noms, i de vegades es representa com una cabra. Sí. Molts noms i una cabra. Un d'aquests noms podria ser Josep Maria? Que Satanàs es digui Josep Maria? Però per què ho dius? Ho dic perquè ja sabeu que a mi, abans del programa, m'agrada passar per la redacció, saludar i a llegir el guió tranquil·lament. I hi ha un guionista nou que a mi m'ha fet sospitar. Que es diu Josep Maria. És aquest, mireu-lo, a veure què us sembla. Pot treballar, Josep Maria, tio, no pots baixar la música. Josep Maria! Josep Maria, perquè et dius Josep Maria, no t'hauràs canviat el nom per amagar... Una cosa, que em falten 50 cèntims per una palmereta de xocolata. Que me'ls deixaries. O 666 euros, Jo, Magí García, cedeixo la meva ànima al Josep Maria a canvi de 666 euros. Home, no. Tu què penses que sóc jo, tio? Home, no. A canvi de 50 cèntims. Ara sí, ara sí. Vinga, volia deixar 666 euros al tonto del cul aquest. Josep Maria. Josep Maria! És Satanàs!
És que hi entra qui vol. Tot quadra. Entra qui vol en aquest equip, senyors. Hem de millorar el càsting de guionistes. Se'ns ha colat Satanàs, no? I els lavabos, també, que s'aixequi sol. Ja ho diuen, que els guions d'humor els escriu el diable. Fins demà. Adéu-siau.